Hola, nosaltres som l'Adrià, en Cristian i en Lucas. I ara passarem a explicar-vos l'imperialisme. Què és? L'imperialisme consisteix en la invasió de terres desconegudes per part dels imperis espanyol, holandès, portuguès, anglès i francès, i es divideix en dues grans expansions: el colonialisme i l'imperialisme. El colonialisme va ser la primera gran expansió imperialista que va des del segle XVI fins a la independència dels Estats Units i les colònies espanyoles i portugueses al centre de Sud-amèrica a mitjans del segle XIX. Es va ocupar el continent americà i alguns enclavaments litorals a Àfrica, Àsia i Oceania. L'imperialisme va ser la segona gran expansió imperialista, que comença el 1880 i acaba el 1914 amb el començament de la Primera Guerra Mundial i suposa el domini total del continent africà, asiàtic i oceànic. Causes de l'imperialisme. Causes econòmiques. El domini de noves regions havia de permetre controlar les fonts energètiques i matèries primeres, garantir mercats segurs per als productes de metròpoli, assegurar uns llocs per invertir capitals i donar sortida a l'excedent de població dels països industrialitzats. Causes polítiques. El nacionalisme exacerbat dels països europeus provocava que els ciutadans pensessin que guanyaria el seu país. Causes ideològiques. Els motius ideològics es basaven en la suposada superioritat de la raça blanca que tenia la missió de civilitzar els pobles incivilitzats. Causes geogràfiques i científiques. Tenien el desig de conèixer i cartografiar tots els indrets del planeta i, de passada, informar sobre els recursos naturals. Colonització d'Àfrica. Abans del 1885, les colònies europees al litoral africà eren punts estratègics i en menys de 30 anys s'ocupa tot el territori menys Abissínia i Libèria. Però el 1885 es fa la conferència a Berlín, on hi participen els líders de les potències imperialistes i posen noves normes de colonització. Tensions entre potències. Conflicte d'Egipte i Sudan. Es produeix una revolta nacional egípcia, que Gran Bretanya aprofita per establir-se militarment, provocant les primeres tensions diplomàtiques. Les relacions diplomàtiques es trenquen quan una expedició de 500 francesos acampa al nord de Sudan i una expedició britànica es troba amb ells i aquests els fan fora. Guerra dels Boers. És un conflicte entre Gran Bretanya i els colons holandesos pels territoris d'Orange i Transvaal, que els britànics troben rics en diamants i or. Fan una guerra que acaben guanyant i es queden amb els drets d'explotació. Colonització d'Àsia. Gran Bretanya comença a conquerir la Índia per la seva extensió i per les seves riqueses. Després intenta estabilitzar el territori controlant el sud-est de Pèrsia i el sud de la península aràbiga per tenir el control del golf Pèrsic. Es produiran tensions i rivalitat entre els britànics i els russos. La segona estratègia és intentar controlar la zona del Tibet i Birmània. Per evitar mals majors, contra França es deixa Siam com a territori neutral. L'ocupació de Xina inicia la Guerra d'Opi, que va des del 1839 al 1842, en la qual s'enfronta Gran Bretanya i Xina, on els xinesos intenten restringir el comerç d'opi que venia de la Índia. Les potències imperialistes arriben a Xina, que va ser dividida en àrees d'influència. Xina acaba signant el Tractat de Nanquín i Gran Bretanya garanteix la plena llibertat del comerç xinès. Fins aquí el nostre vídeo sobre l'imperialisme.